Quan plou molt a la ciutat de Barcelona, el col·lector de Diagonal ens entra en càrrega, el que es diu tècnicament. Per tant, fent aquest col·lector, el que aconseguim és, justament quan es produeixen unes pluges importants, que no entri en càrrega aquest col·lector i que, per tant, doncs, puguem distribuir millor les aigües pluvials que tenim en aquesta zona. Aquesta obra durarà un parell de mesos, i té un pressupost de poc més de 450.000 euros. I per tant, aquesta, ja dic, afecta a la part, diguem, del que és el carril bicicleta del cantó Mar de la Diagonal i els vianants que van pel bulevard central.